minúscul glob de llum que forada melangiós el cruixent espès de tardor, amb un cel infinit que s'enrama fins a les entranyes, com la llenca rel que s'aferra a la vida, amb aquell darrer alè de galivança, tintat encara de taronja daurat. I allí, ajupit entre el despull dels silencis caducs, dormitarà l'ombra dels dies grisosos i ressecs, esguardant sense ànsies que una nova primavera li retorni aquell reflex furtat del verd esperança intens que gairebé ja no recorda.